Hola, benvinguts i benvingudes a la Cortina dels llibres. Jo sóc Clàudia i avui us porto més llibres de la col·lecció El Pirata Paul, el número 3 i el número 4. Estan escrits per Rose Impey i les il·lustracions són de Nathan Reed i l'editorial és Baula. El tercer llibre de la col·lecció es titula El Pirata Paul i l'atac del barret negre. Parla del pirata Paul que s'ha trobat el vaixell dels seus dos vells enemics i pareix que no hi ha ningú. Però podria ser que fos una trampa. El quart llibre es titula El pirata Paul i el cofre d'ossos. Parla de que la Peg vol portar els ossos del seu lloro i enterrar-los en un lloc segur. I creu el pirata Paul que no és bona idea perquè pot ser que dugui mala sort. Estos dos llibres estan escrits en lletra d'impremta i les lletres són bastant grans. I les il·lustracions gairebé sempre ocupen tota la pàgina. Espero que us agraden molt. Adeu! Dóna-li un like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.